Isaac Albert ha estat presentat públicament aquest dimarts com a candidat per Esquerra Republicana de Catalunya a l'alcaldia de Terrassa. La presència del president del partit i conseller de la vicepresidència, Josep Lluís Carod Rovira, ha donat a l'acte del Club Catalunya un cert aire de solemnitat. En la seva conferència de presentació com a alcaldable, Albert ha expressat el seu compromís d'afrontar la globalització i la immigració, els nous reptes de la societat del segle XXI. La cohesió, la competitivitat, el civisme i la catalanitat seran els principals eixos de la campanya d'Esquerra a Terrassa. Un referent. Treballem, doncs, per un model propi de ciutat, basat en els principis de llibertat, d'igualtat, de cohesió, de civisme, de sostenibilitat i d'identitat. Volem una ciutat cohesionada i cívica des de la complexitat social, competitiva des de la diversitat econòmica i catalana des de la voluntat de voler ser i participar. El candidat republicà ha rebutjat convertir Terrassa en la segona ciutat de Catalunya en nombre d'habitants. Per això aposta per un creixement sostenible que vagi compensat de l'augment dels equipaments per mantenir la qualitat de vida. Al seu torn, el president d'Esquerra, Josep Lluís Carod Rovira, ha qualificat Isaac Albert com el candidat perfecte i amb un discurs modern per ocupar les màximes responsabilitats a Terrassa. Teniu, la gent de Terrassa, una possibilitat real de votar algú amb un perfil molt sòlid. I he sentit el discurs d'un candidat sòlid, d'un candidat fet, que era alhora un discurs molt modern. Carod Rovira ha tingut unes paraules de reconeixement a la tasca de l'anterior alcaldable, Ramon Arribas, per haver entrat a Esquerra a l'Ajuntament primer i al govern municipal després, quan el partit passava una època complicada.